Hola! Què, com va per aquí la ciutat? Espera, que vinc cap al parc natural que no et sento. Ah, molt bé, molt bé. Ja està. Benvingut al parc. Veig que també fa sol allà. Sí, molt. Bueno, no us podeu queixar. No, jo trobo que no. Que els veïns que estan afectats hagin de marxar d'aquí. A mi em sembla molt malament perquè fa moltíssims anys que es coneixem, no hi ha problemes amb el carrer, tots es porten bé uns amb els altres, vull dir que ja estem tots cohesionats i bueno, que no em semblaria bé. No és just. No és just perquè, a més, no sabem el que passarà aquí una vegada màxim, si és que tenen que marxar.